Diferent en qualsevol cas, perquè ara fa 3 anys, segur que ho recorden, atracava al port de la ciutat de València l'Aquarius, aquesta embarcació amb més de 600 persones migrants rescatades d'aigües de Líbia en una operació que va remoure, sens dubte, les consciències de tot el continent. No obstant, 3 anys després, l'associació que agrupa precisament diverses d'aquestes persones migrants denuncia que moltes continuen sense rebre la documentació pertinent. Estábamos en la mar, que estaban esperando qué país vamos a llegar a esto, que recibimos una noticia que la gobierno de España ha aceptado a nosotros para llegar a España. Es la única buena noticia que teníamos en el barco. Piensa llorar, esto, cantando, bailando, de gracias a Dios porque no morí. Toda persona está ahí, aplaudiendo a nosotros. Good luck, good luck. Estaba bien que recibimos en Valencia como reyes, que toda persona estaba en la puerta esperando de bienvenidos. Estaba bien. Pero hace 3 años viviendo aquí, que cosa no está como pensábamos. Que hay muchas de nosotros que sin documento, tarjeta roja, que significa solicitud de protección internacional, es lo único que yo tengo para justificar que puedo trabajar. Puedo contribuir, puedo hacer cosas buenas. Yo he dicho que soy valenciano, sí o sí, da igual si tengo el documento o no, porque yo nací en África, pero tengo corazón de valenciano. Yo he trabajado en todo el equipo en España, en el campo, peón de obra, trabajar en la Ford, coger la ropa de la calle. Entonces, ahora estoy trabajando como carnicero. Entonces, en mi país estudiaba economía, pero no puedo esperar para seguir estudiando economía en mi vida. Cuando tú estás en África, tú ves la media, la fotografía de Europa, nunca te viajas a ver qué pasa en Europa. Tú piensas que tú eres bueno, todo es muy fácil. Si yo tengo oportunidad para cambiar cosas, es que habla con alguien que no venga. Pero no puedo parar la inmigración, esa es la otra cosa, no puedo parar. Puedo hacer sensibilización. ¿Qué es Europa? És molt dur escoltar les paraules que ha quedat, perquè ha passat aquests 3 anys, però que ha quedat aquest esperit, que era l'espuma de quan arriba l'Aquarius, aquest esperit de l'esperança del Mediterrani, de la que es parlava. És que, mira, Joana, que ha dit... Tenim una facilitat per oblidar... Joana ha dit, va remoure les consciències, val, però... I les accions... En aquell moment. Clar, i les accions que venen després. Quan va arribar l'Aquarius, se va sopesar el fet de concedir un asil col·lectiu, però per això hi havia que fer unes accions, unes modificacions. Si les accions no es feren. Per tant, cadascun dels migrants que viatjaven a l'Aquarius és un expedient. Amb tota la demora... Com si haguessin arribat en una pastera o en qualsevol altra circumstància. Evidentment, l'única diferència que va haver és que a través del Col·legi d'Advocats de València se va articular una manera àgil i ràpida d'atendre els migrants conforme anaven desembarcant, anar atenent-los i tal, per agilitzar la sol·licitud de l'asil. Res més. Per tant, moure consciències sí, però tenen que anar acompanyades d'una acció. I no són una acció estatal, una acció europea. Aquesta espiral emotiva que genera una situació tan greu com esta, que passa en més notícies, que és la gent al carrer, que ho demana, se'n va com el fum
Però és se'n va. I ells segueixen sense paper. Molts segueixen sense paper. 629 persones les que van vindre en l'Aquarius. I que portaven dies que no es volia ningú, que no podien baixar. En els que la Unió Europea s'estava limpiant les mans com Ponç i Pilat. I la majoria se'ls ha negat l'asil, Sí, i en les que vam estar... He de dir que els governs són conscients de que quan periodísticament i emocionalment a la gent se li passa, perquè tot passa, la pressió ja no arriba. És que això també no ha comportat una modificació de l'asil, no ha comportat una modificació de la política migratòria europea, no ha comportat cap modificació. En esperar, tu esperes un poc i abaixa aquesta emotivitat, abaixa l'empatia, desgraciadament, en tota aquesta gent. A més, és que a nivell Unió Europea, com el problema de la immigració molt mingem els països del sud, que damunt som els que menys força tenim i menys pressió sabem fer, doncs la mingem així, ens vam menjar Aquarius, ara ens hem trobat en el problema de la valla, i ens anirem trobant tots els problemes i Europa seguirà, com sempre, rentant-se les mans i ja està. A mi el que més me crida l'atenció és com són capaços el ser humà o els espectadors, tots, de quan passa un assumpte tapa un altre. Sí. I això podríem parlar de tants efectes. Mira, anem a parlar en Jaume Durà, que és de la Comissió Espanyola